I a les dependències de la Policia Nacional de Palma continuen a hores d'ara dos dels sis detinguts per la peça secreta del cas Ibatur. Es tracta de l'exconseller de Turisme, Miquel Nadal, i de l'exdirector de Promoció Turística, Joan Sastre. Els altres quatre detinguts ja es troben en llibertat. Ho ha estat seguint la nostra companya, Marta Fernández. Dels sis detinguts en aquesta nova fase del cas Ibatur, només en queden dos dins la prefectura de la Policia Nacional. Es tracta de Miquel Nadal i Joan Sastre, dos exalts càrrecs de turisme durant la passada legislatura. Sastre ha declarat avui de matí, però els fiscals encara no han decidit si el deixen en llibertat o el posen a disposició del jutge. Qui sí ja ha sortit avui és l'empresària Luisa Miñana i l'arquitecte Vicenç Mulet. Aquest darrer, però, no ha fet per la porta principal. Fa poc menys de dues hores han pogut veure l'advocat de Miquel Nadal entrar a la prefectura. En aquest moment, l'exconseller de Turisme i expresident d'Unió Mallorquina està contestant a les preguntes dels fiscals. Aquesta peça secreta del cas Ibatur investiga contractes presumptament irregulars relacionats amb la construcció d'estants del govern per les fires turístiques més importants, l'adjudicació de publicitat institucional a un diari digital i un altre relacionat amb el Festival Internacional de Cinema de Mallorca, que mai es va arribar a fer.